¿Qué es la quina? Una caixa així. Tinc unes mongetes i que diuen un número. Aquesta màquina que se mou. Que hi ha boletes de número. Si diuen un número, t'has de dir. És com un bingo. I si han tapat totes les bores, direm quina! És una festa que es celebra per Nadal. Has de donar un regal. Joguines? O peluches? Un sopar. És un cistell ple de mitges. Un viatge. Clisbetes. Quin dia és? El dia 4, el dia 25. Fa Sant Esteve. Però què és Sant Esteve? 26 de desembre. Anem.